Hola, nins i nines del CIDE, què tal, com esteu? Mireu, per aquesta setmana vos volem proposar fer una màquina de sumar. Vosaltres sabeu com funciona, perquè les aules en tenim. I quan venia na Caterina o quan venia na Mar, què fèiem? Ens separàvem, fèiem raconets de feina i cada grup tenia una màquina de sumar. I de vinga, nosaltres farem la nostra per tenir a casa, perquè així podeu anar practicant les sumes. El primer que vaig fer va ser agafar una capsa de sabates i heu vist, la vaig decorar. Vaig posar el títol, vaig fer rodones de colors i aquí l'obrim i mireu, amb un tub de paper de vàter el vaig tallar per la meitat, el vaig decorar i el vaig aferrar. Una vegada ferrat, vaig fer el símbol de la suma, aquest mes, i el símbol de resultat, igual, amb un poquet de velcro i preparat per tenir la nostra màquina. Però ens falten els números, no està acabat. I què vaig fer? Vaig ratear quadrats d'una cartolina i vaig començar a posar els números. Jo he fet del 0 al 10. Vosaltres podeu fer fins als números que vulgueu. Com més grossos feu els números, les sumes seran més difícils. Per exemple, per començar, farem una senzilla. Un 1 més un 3, 1 més 3, anem a veure quants som. Jo aquí tinc un potet amb aquestes pedretes. Vosaltres a casa podeu agafar ciurons, pompons, qualsevol cosa que passi per aquí de dins, pel forat del tub. I vinga, aquí en ficam 1, aquí n'hem de ficar 3. 1, 2 i 3. Ara els agafarem tots i comptarem 1, 2, 3 i 4. I de 1 més 3 són 4. Agafarem els 4. Ja tenim la suma i ho hem pogut comprovar. Ho veus? Que en volem fer una altra. Podem fer una altra suma. Per exemple, 6 més 2. 6 més 2 són 8. Anem a comprovar-ho. I de vinga, aquí, quants hem de ficar? 6. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I per aquí de sa, quan hem de ficar? 2. 1 i 2. I de vinga, agafam totes les pedretes blaves i anem a comptar-les, anem a comprovar que realment el resultat sigui 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Heu vist? És molt fàcil, Podeu fer la vostra màquina de sumar. I vull veure les vostres. Adeu, fins una altra!